Club 21, a Ràdio 4. L'energia és molt important per a aquest país, per tots els països. L'energia és important per tirar endavant les empreses, per tirar endavant les iniciatives. I quan parlem d'energia, hi ha una empresa en aquest país, una empresa que va néixer l'any 1999 i és una empresa que no ha fet més que créixer des d'aquell ja llunyà any. És Factor Energia. Ells tenen molt clar que la lluita contra el canvi climàtic és un valor fonamental, també la transparència en la relació comercial amb els seus clients, i donen servei a milers i milers d'empreses catalanes i espanyoles i també a tots nosaltres, a les llars, a les famílies, als ciutadans d'aquest país. Parlem amb el fundador d'aquesta companyia i director general, amb l'Emili Russo. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre. Escolta, tenim una petita obsessió o una petita, un petit focus en saber com ens comportem nosaltres en relació als nostres veïns europeus, si ja som europeus, si cada dia som més europeus. Per tant, a nivell de consum energètic o d'hàbits de consum energètic o de comportament en relació a l'energia, a la llar, a les nostres cases, com ho veus tu, Emili? És a dir, els catalans i els espanyols, quins hàbits de consum tenim i en relació als nostres ciutadans europeus, què podem aprendre? Què ens pot inspirar d'ells? El primer, David, és que europeus ho som al marge de que tinguem hàbits diferents. Sí, sí. Això no podríem posar-ho en qüestió. Jo diria que si volem fer una comparativa real d'hàbits amb el que serien els ciutadans europeus, el primer factor que té una gran influència és el factor climàtic. Nosaltres, per sort, tenim una situació privilegiada des del punt de vista climàtic perquè tenim un clima molt, molt templat. Molt benigne, sí. Molt benigne, molt suau, especialment doncs en el cas de Catalunya, gràcies a la influència clarament del Mediterrani. Tenim un clima bàsicament mediterrà. Això fa que tinguem un clima suau. Quan volem fer una comparativa d'hàbits, és molt important tenir en compte el factor climàtic. Hi ha països, quan parlem d'Europa, doncs tenim països al nord d'Europa, com pot ser els països escandinaus, que lògicament els hàbits són molt diferents dels que tenim aquí. No? Clar. Això seria un primer factor. I després entenc que el que més ens pot interessar és els hàbits en funció a què? Doncs el que seria el consum i l'estalvi de l'energia. Exacte, la cultura energètica, per entendre'ns. Jo diria que en els països del centre i nord d'Europa hi ha una cultura d'estalvi que podríem associar-la en general a un ús eficient de recursos, sí, inclús associar-la doncs, al luteranisme o al calvinisme, no? Els moviments protestantistes, no? on el tema de l'estalvi... L'austeritat. I l'austeritat és molt propi d'aquestes corrents. Però també hem de dir que, clar, són països que per temes climàtics, en principi, el consum energètic és més alt. Clar. És a dir, escalfar la llar a l'hivern requereix un major esforç. I quasi en alguns països a l'hivern i a l'estiu. Evidentment hi ha una habituació a les condicions climàtiques que fan que a vegades doncs, a Barcelona estiguem a 17 graus i ens trobem algun visitant estranger que està amb màniga curta i pantalons curts perquè considera que tenim una temperatura magnífica. En quant a la llar, en aquests països s'ha fet, sobretot el que serien els països centroeuropeus, un gran esforç d'estalvi energètic. Tenen molta cura del que serien els aïllaments. Clar, clar. És a dir, finestres, portes... És a dir, tot aquest esforç que podem fer de climatització de la llar que no es perdi. En el cas nostre, en què actualment tenim una gran despesa a l'hivern i una gran despesa també a l'estiu, a l'hivern vinculada a la generació de calor i a l'hivern a la generació de fred, perquè jo crec que ho hem comentat en altres ocasions, volem un nivell de confort molt elevat, aquí l'aïllament seria un element essencial. Clar. I altres elements a considerar molt importants estarien vinculats a la il·luminació. Clar. En aquests països, en general, el que s'està fent és implementar noves tecnologies d'il·luminació com poden ser els LEDs i que aquí a casa nostra a poc també estan penetrant d'una forma important. Molt bé. Per tant, Emili, ens podem inspirar dels veïns europeus en el tema de la il·luminació i em quedo sobretot en el tema d'aquests aïllaments, tenir molta cura de la llar, no? Sí, sí, molt important. Molt bé. Magnífic. Gràcies, Emili Russo, fundador i director general de Factor Energia, per aquestes idees en acció. Un plaer i fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, David.